Aquesta és una moció per defensar l'emplaçament de l'Horta Gran de Tarragona com el millor per encabir una estació central que abasteixi tot el territori. Anar a Barcelona és un infern, ho és cada dia. Tenim la línia de costa congestionada i saturada de mercaderies, moltes de les quals perilloses, i som l'única capital desconnectada del mapa de l'alta velocitat. I val la pena preguntar-se quan pensem començar a revertir aquest model, si ho comencem a fer ara o haurà de ser en un altre moment. Reclamem una solució veritable per l'encaix ferroviari de tot el territori. Ens estem jugant el desenvolupament de la ciutat i del territori per les properes dècades i pels propers segles. La proposta que vam impulsar amb l'abans del POM en etapa republicana és l'estació central de l'Horta Gran de Tarragona. I val a dir que és una proposta que beneficia els 145.000 tarragonins, però també les 800.000 persones que hi surten guanyant a nivell de tot el territori. I, per tant, va molt més enllà de la pròpia àrea metropolitana de Tarragona. Implica una estació central a l'Horta Gran, entre el centre de Tarragona i el ponent de Tarragona. Implica el desviament soterrat del tren convencional per creuar la ciutat de ponent a llevant, de manera completament soterrada, amb parades, no només a Horta, sinó a l'Avinguda Catalunya i a la Vall de la Rabassada, que vol dir apropar el tren allà on viu més gent, implica el desviament de l'alta velocitat riu amunt, també de forma soterrada per evitar l'efecte barrera, que prous barreres li sobren a la ciutat. Amb això apropem el tren convencional on viu la gent. Connectem Tarragona amb l'alta velocitat. Traiem les mercaderies de Tarragona i de la costa i obrim la ciutat al mar, el qual sabem totes i tots que és un vell somni d'aquesta nostra ciutat.